Bona tarda a tothom. És a dir, sóc Antoni Montserrat, sóc el secretari de la Societat Catalana d'Economia, filial de l'Institut, però al mateix temps intentem amb altres socis portar un seminari Marx aquí en aquesta casa. Aquest seminari Marx el van començar el mes de febrer, després vam tenir una sessió, al febrer vam fer una sessió de definició del que volíem fer, més o menys. Després vam tenir una sessió de seminari al maig, que vam tenir distints documents de l'Antoni Puigcerdà, de la Mireia Xerreta, de l'Albert Recio, de l'Agustí Colom i meu. I després no hem fet res més, perdoneu, hem fet les jornades del Bicentenari i l'Institut. Aquesta, la jornada del Bicentenari i l'Institut, les hem organitzades en col·laboració de la secció de Filosofia i Ciències Socials, que és la secció en què està incardinada la Societat Catalana d'Economia, i l'hem feta amb la Societat Catalana de Sociologia, amb la Societat Catalana de Filosofia, amb la Societat Catalana de Comunicació, amb la Societat Catalana de Geografia. Aleshores, això, que és una sèrie de ponències que es van fer els dies 8 i 15 d'octubre, i que va participar també no solament la presidenta de la secció, la Maria Coromina, sinó que va intervenir el president de l'Institut, el doctor Joan Domènech Ros, amb intervencions amb contingut, no solament estrictament protocolàries. Se'n farà una publicació. I aleshores, a partir d'aquí, tindrem també un petit volumet dedicat al Bicentenari amb les ponències que s'han fet aquí a l'Institut. La sessió d'avui és una sessió de seminari. Per tant, en principi, havíem demanat una sala més recollida, que poguéssim estar en una taula, tots al voltant de la taula. Per raons de la gravació, s'ha de fer en aquesta sala. I, desgraciadament, coincideix amb una de les moltes activitats que porta l'Institut, la cloenda d'un congrés, i hi ha música. Però si la porta està oberta, crec que ens sentirem. Si alguns teniu, us podeu apropar més. Bé, per mi, simplement dic quatre paraules sobre Ramon Boixadera, que és economista, ha treballat a la Unió Europea, ha estat el grup parlamentari de l'Esquerra Unida Europea durant anys, i ara està al gabinet del tècnic estatal de la Federació de Comissions Obreres a Madrid. Jo crec que té una formació molt sòlida, havia publicat ja abans d'anar a Brussel·les en distintes revistes, per exemple, Mentrestanto, i d'altres publicacions que tracten temes del nostre interès com a gent preocupada pel marxisme, i avui ens presenta una ponència que és una adaptació de la que va presentar al Congrés de Madrid, com vosaltres sabeu, del 2 al 6 d'octubre, hi ha hagut a Madrid, a la Universitat Complutense, un congrés on, d'una manera més ampla que la que vam fer aquí, s'han tocat les distintes tecles de la figura de Marx, tant des del punt de vista de la història, de la psicologia, de la sociologia, d'economia, filosofia, etc. Aleshores, entre les contribucions que es van fer des del punt de vista econòmic, hi ha la ponència del Ramon Boixadera, que em tracta sobre la figura del Morris Top. Jo he invitat també aquí a gent d'Espai Marx i d'altres nuclis interessats en els temes aquests, perquè Morris Top juga un paper molt important també en la interpretació de la transició del feudalisme al capitalisme. I per tant, jo per exemple vaig participar en un debat aquí al costat a la Facultat de Geografia i Història, que vam fer fa 3 anys, i que vam parlar de quins temes, i a mi em va tocar parlar de la concepció de Morris Dobb. Diguem, no en sé tant com en sap en Ramon Boixadera, que l'ha estudiat molt profundament, i jo ja no tinc res més a dir, sinó que dir-li que parli, que intervingui i que deixi temps perquè hi hagi un cert col·loqui. Teniu tots el text, els que no tingueu el text, i el podeu tenir bé, perquè estarà penjat a la web de la societat, bé perquè
ens podeu posar un correu demanant que us enviïm la còpia. Bé, Ramon, com vulguis. Gràcies. Bé, en primer lloc, moltes gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans per acollir-me avui aquí. I bé, també l'enhorabona pel fet de ser capaços de mantenir un seminari de Marx, perquè penso que una iniciativa com aquesta, d'un espai de debat, un espai d'investigació sobre economia marxista, no és fàcil de mantenir, exigeix molta disciplina, molt sacrifici, però és també una iniciativa, al meu parer, molt necessària. Jo, bé, avui parlaré una mica sobre el que considero les aportacions principals d'un economista, un economista britànic, que és Maurice Herbert Dobb. Ell, en la seva època, també fou molt conegut com a intèrpret de la transformació de la política econòmica als països de la Unió Soviètica, del bloc soviètic, etc. És un tema que no tractaré en aquesta sessió, perquè el que em voldria centrar és en dos aspectes per mi fonamentals de la seva obra, que són una de les seves contribucions a l'anàlisi històrica. Ja el Toni ha mencionat el paper de Dobb com a teòric de la transició del feudalisme al capitalisme, però també a les contribucions de Dobb a la teoria del valor o a la comprensió de la teoria del valor marxista, que és una dimensió que avui en dia està més oblidada, però que considero que forma una unitat integral amb les seves contribucions a la història econòmica. Llavors, bé, en aquesta primera diapositiva hi ha una petita biografia de Maurice Dobb, que, com veieu, va ser una persona molt ben situada al llarg de tota la seva trajectòria intel·lectual i política. Ell arriba a la Universitat de Cambridge als anys 20 i immediatament és captat o cooptat per John Maynard Keynes al seu cercle d'economistes, al famós Circus de Cambridge. Recordem que d'aquest cercle és d'on més tard sorgiran els debats que durant Keynes escriu la teoria general i d'on sortiran els primers autors postkeynesians, com ara Kaldor, Kant, Joan Robinson, noms que són coneguts dins de l'escola postkeynesiana. Característicament, pel cas de Dobb, és que, tot i que ell es nodrirà d'aquest espai de debat, d'aquest espai acadèmic que era la Universitat de Cambridge, ell mai s'acabarà de deixar seduir per la figura de John Maynard Keynes, es convertirà en un marxista solitari dins del cercle de Keynes, com l'han descrit alguns autors, com ara Timothy Cheng en una biografia recent, i ja des dels anys 30 orientarà la seva investigació a l'economia marxista, abandonant els temes marxalians i keynesians que passaran a dominar la facultat. D'aquesta època, precisament, és el seu primer llibre important, que és el llibre de Political Economy and Capitalism, un llibre de teoria econòmica que, si us hi fixeu, es publica l'any posterior de la teoria general de Keynes, i que en un moment en què tothom, Hicks, Hahn, Kaldor, tots autors americans, britànics, doncs estan embogits pel que consideren la novetat de les obres de Keynes, ell singularment el tracte com un afegitó, un autor menor dintre el que és la tradició clàssica marxista que ell vol reviure. Després parlarem més en profunditat sobre això. De totes maneres, l'any 1920 no és només l'any en què ell entra a Cambridge, també és l'any en què ell ingressarà al Partit Comunista de la Gran Bretanya, partit on formarà part de la cèl·lula d'historiadors, amb els seus companys Christopher Hill, Rodney Hilton i dos autors avui en dia una mica més coneguts, que són Eric Hobsbawm, només recordats, que són Eric Hobsbawm i E.P. Thompson. I del seu pas per British Marxist Historians Group quedarà un llibre que és Estudis en el desenvolupament del capitalisme, de l'any 46, que és el llibre que llançarà tots els debats sobre la transició del feudalisme al capitalisme i que també adreçarem posteriorment. Finalment, la tercera obra en la qual em centraré en aquesta discussió és una obra que emergirà molt més tard, poc abans de la seva mort, que és el llibre Teories del valor de la distribució des d'Adam Smith, que són d'alguna manera una obra que renova a tots els seus anàlisis de teòrics que havia avançat al llibre de Political Economy and Capitalism, però a través d'un treball conjunt amb el Rafa durant 20 anys, que és l'edició de les obres de David Ricardo, en el qual ell li ajudarà a familiaritzar-se i a repensar la teoria marxista a través de l'obra clàssica de David Ricardo i del propi Rafa, que entremig haurà publicat la que és la seva famosa contribució, Producció de mercaderies per
mitjà de mercaderies, traduït al català per Ernest Lluch, doncs del 1960. Quins són els punts d'interès que donen coherència, que donen la seva unitat a aquest projecte d'investigació de 4 dècades? Doncs bé, el primer és la idea d'estudiar el capitalisme com a mode de producció. La unitat del capitalisme li dona les seues característiques relacions socials de producció. És a dir, ell, a diferència d'Adam Smith, però també d'altres teòrics liberals, però també d'alguns autors crítics que posteriorment comentarem, ell no creu que el capitalisme existeixi in nutche tot arreu on veiem el mercat, on veiem intercanvi. És a dir, el fonament del capitalisme és la propietat privada i el mercat és una institució que hem de comprendre en relació, o el mercat capitalista és una institució que hem de comprendre en relació a aquesta propietat privada. Els mercats que han existit en temps feudals o en altres societats són institucions completament diferenciades del mercat dintre el capitalisme i per això té més sentit parlar del capitalisme com a un mode de producció que no pas com una societat definida pel mercat. El segon punt que dona unitat a la seva obra és la idea de que el materialisme històric de la transició entre diferents modes de producció ha d'investigar-se des de la perspectiva de la lluita de classes. És a dir, a diferència d'altres autors del materialisme històric, com ara Plekhanov, però també com recentment Gerard Cohen, el desenvolupament, el pas d'un mode de producció a un altre no és el resultat d'una acumulació de canvis tecnològics, d'una millora tecnològica que fa possible l'emergència de noves relacions de producció, sinó que, pel contrari, és l'efecte revolucionari de la substitució d'una classe dominant per una altra. El tercer punt, i que potser ara sembla menys relacionat amb els altres dos, però és la meva intenció convencer-vos que forma una part integral d'aquest tot, és la idea de que l'estudi de l'economia s'ha de fer des de la perspectiva de l'economia política clàssica, que conté precisament categories com ara la noció de classe social, la noció d'excedent, que són molt diferents de les de l'economia marginalista, de l'economia convencional que avui en dia és dominant, i que es presta precisament a un tractament de la societat com un fet objectiu i no pas des de la subjectivitat extrema de l'economia marginalista. Però, al mateix temps, aquesta rehabilitació de l'economia política clàssica és profundament històrica, historicista. És a dir, a diferència d'algunes lectures de Marx que fixen una llei, que és la llei tendencial de la caiguda de la taxa de guany, com el factor que mou tota la història, no? De manera, diguéssim, anàloga al paper que hem dit abans que tenia el desenvolupament de les forces productives en certes versions del materialisme històric, l'economia política clàssica conté una flexibilitat que permet acollir, diguéssim, aquest caràcter contingent, aquest caràcter històric del canvi social. Tot això ens du, doncs, aquesta idea de que en l'obra de Dobbs hi ha una profunda complementarietat entre l'anàlisi històric i l'anàlisi de la teoria del valor. Però aquesta herència entre els seus deixebles s'ha dividit. I veurem que la influència de Dobbs com a historiador i la influència de Dobbs com a economista o com a teòric del valor han seguit camins divergents que 40 anys després de la seva mort estaria bé que comencessin a reunificar-se. Doncs bé, la primera obra de la qual hem parlat era la de Studies en el desenvolupament del capitalisme, no? Aquesta obra de l'any 1946. En aquest llibre, Dobbs comença amb una taxonomia del que ha sigut les teoritzacions de l'emergència del capitalisme, no? En la mesura en què l'emergència del capitalisme s'ha teoritzat com a fet històric, no? Perquè si un llegeix llibres d'economistes reputats com Acemoglu i Robinson, no? Generalment sembla que el capitalisme sempre ha existit, però d'alguna manera no era capaç d'emergir completament, no? Perquè la gent no era suficientment racional, perquè no existia aquest esperit calculador, perquè no hi havia aquesta, com qui diu, intel·ligència o socialització de la gent en les maneres de ser racionals i superiors de l'intercanvi, no? Ell, Studies, bàsicament se centra en la transició. Studies és un llibre molt llarg que va des del segle XIII fins al segle XX, però diguéssim que tota la part sobre els segles XIX i XX és un refrigit d'altres autors, per la qual cosa no el mencionaré aquí, no? La part important, el llegat important d'aquest llibre
és sobre la trajectòria històrica del capitalisme i del capitalisme britànic en els segles XIII, XIV i XV. L'argument de Dobb bàsicament és el següent. Abans de la crisi de la societat feudal del segle XIV, veiem que la major part de societats europees, però particularment la societat britànica, hi ha un desenvolupament, hi ha una extensió d'institucions que alguns autors han volgut veure com a protocapitalistes. És a dir, veiem un creixement de les ciutats, veiem un creixement de les zones urbanes i dintre d'aquestes ciutats veiem un creixement del mercat, del comerç internacional, etc. etc. També dintre el camp veiem que hi ha una tendència, per exemple, a monetitzar els pagaments feudals, a utilitzar, doncs, diguéssim, els diners o la moneda en lloc del treball forçat, a l'hora d'explotar els serfs en les propietats i els dominis feudals. Molts teòrics, molts historiadors, i singularment Pirenne i Suisi, dels quals parlarem després, han volgut veure en aquest desenvolupament o en aquesta crisi de la societat feudal un primer moment d'emergència de les relacions de societat futura capitalista, no? Una prefiguració de les institucions que acabaran triomfant segles després en el que és el capitalisme. El que ell ens diu, el que Dobb ens diu, és que això és una il·lusió realment, perquè el sistema de domini, el sistema de control, el sistema d'organització de totes aquestes institucions, del mercat, dels diners, etc., no es basa en una organització com la que nosaltres concebim dins del capitalisme, en què la guia, no?, en què el motor de tots aquests desenvolupaments és la taxa de guany, no? El que veiem és que es tracten d'innovacions institucionals en el si d'una societat en la qual el domini d'una classe sobre una altra es basa únicament en mecanismes politico-jurídics. És a dir, qualsevol situació en la qual veiem en el que a aparença ens pot semblar un intercanvi capitalista, en el fons el que amaga és un comerç completament regulat, en el qual la taxa de guany no necessàriament guia les decisions d'inversió, les decisions de producció, les decisions de comerciar, sinó els interessos d'una aristocràcia, el poder de la qual segueix basant-se en la seva capacitat d'exercir la violència directa, no? En formes de control politico-jurídiques molt allunyades de les que concebim dins del capitalisme. En aquest sentit, per ell, la ruptura fonamental no es produirà sinó al llarg del segle XIV i principis del XV, que és amb l'emergència al camp britànic de la propietat privada moderna tal com l'entenem ara. És a dir, l'organització de l'explotació dels antics dominis feudals, però també d'antigues propietats comunals, a través de la propietat privada, no? Tots coneixem els fenòmens de despossessió que es produeixen durant aquests segles, en els quals terres antigament comunes passen a ser una propietat privada que abans no existeix, que abans no es pot definir realment com a propietat perquè està completament unida a usos jurídics, culturals, que formen un tot amb la societat feudal i que, doncs, porten també a innovacions com ara el treball assalariat, dintre el camp, etc. No? Aquesta ruptura és la causa d'una divergència enorme entre el camp anglès o el camp britànic, que en aquell moment és una zona absolutament marginal i perifèrica d'Europa, a una economia organitzada segons la base capitalista, amb un gran ritme d'innovació tecnològica i, com he dit, una emergència d'institucions novedoses com són el treball assalariat, com és el lliure moviment de capitals, com és el lliure transmissió dels drets de propietat sobre, en aquest cas, l'agricultura, no? Tanmateix, aquesta societat dins una societat, no? Aquesta societat capitalista dins un món encara feudal, tardarà encara diverses dècades, diversos segles a emergir completament dins les societats urbanes i tindrà, en aquesta visió, diguéssim, clàssica del materialisme històric, el seu punt màxim, el seu punt àlgid o el seu punt de ruptura amb la revolució burgesa anglesa al segle XVII. Aquestes tesis, que com he dit es publiquen en primer lloc d'una manera un xic esquemàtica l'any 46, cediran el pas a un debat molt profund amb el que és un altre historiador contemporani de Dobb i avui molt més recordat, que és Paul Suisi. Paul Suisi, basant-se en el treball de l'historiador Henri Pirenne, discuteix l'evidència que proporciona Dobb i la interpretació que fa Dobb d'aquests esdeveniments,
argumentant que el comerç sí que fou d'alguna manera el dissolvent real de la societat feudal. És a dir, contra la tesi de Dobbs, que és la institució de les propietats de privada al camp, el que permet l'emergència d'una nova classe social capitalista, no? Tot i que molt lligada a l'antiga aristocràcia feudal, ell torna a donar aquest pes o torna a donar aquesta primacia als comerciants, als burgesos actius a les zones urbanes, com a autèntic dissolvent d'aquesta societat feudal, com a autèntica tercera classe en joc i, per tant, autèntic origen, no? Centre del capitalisme. Bueno, aquest debat s'exté al llarg de diversos anys. M'agradaria resumir-lo d'alguna manera que en aquell moment es conclou favorablement a les tesis de Dobbs a través bàsicament dels treballs de Rodney Hilton, un dels historiadors del Partit Comunista de la Gran Bretanya abans mencionats, que aporten bona part d'evidència que complementa el treball inicial de Dobbs. No? També Eric Hobsbawm, als inicis de la seva carrera, fou aquest tema al que dedica bona part del seu treball, també en la mateixa línia de Dobbs. Tanmateix, no, un debat científic no es conclou realment mai, no, perquè sempre hi ha la possibilitat de reinterpretar i sobretot d'aprofundir el nostre coneixement de les coses, de la història. I hi haurà una segona ronda d'aquest debat que tindrà com a protagonista Robert Brenner, que és un historiador marxista actualment a la Universitat de Califòrnia, si no m'equivoco, i penso probablement un dels historiadors marxistes vius més importants en l'actualitat, que bàsicament torna a centrar-se sobre aquesta polèmica en la mateixa línia que Dobbs, confirmant doncs l'anàlisi que fa Dobbs de la transició del camp britànic al capitalisme com a autèntic origen, com a autèntic motor del naixement del sistema capitalista global, però diguéssim aprofundint molt en les conseqüències analítiques d'aquesta proposta de Dobbs. No? Brenner d'alguna manera dona lloc al naixement del que es pot considerar una escola, que és l'escola del marxisme polític, en la qual hi ha autors com ara Ellen Meixinswood, Post, Cominell, és a dir, autors de les principals universitats anglosaxones en l'actualitat, que bàsicament el que intenta o el que es basteix com a projecte és una història global del feudalisme i del capitalisme centrada en aquesta idea de Dobbs que donava la primacia a les relacions de producció, és a dir, la primacia a la forma, a l'estructura de les relacions politico-jurídiques, en l'estructuració de les classes per tal de definir els modes de producció. El marxisme polític, com he dit, té el seu origen en les obres de Brenner sobre els segles XIII, XIV i XV sobre la societat feudal britànica. No? En principi, des de l'inici, una de les innovacions més importants, diguéssim, de l'escola brenneriana va ser l'anàlisi comparatiu de la situació entre el Regne Unit i la situació del continent, especialment la situació a França. És a dir, perquè la Gran Bretanya es produeix una transició al capitalisme i a França no es produeix. I associat a això, no, com hem d'interpretar fenòmens com ara la Revolució Francesa, com hem d'interpretar la posterior emergència i arribada del capitalisme a Europa, etc. En aquest procés, diguéssim, d'aprofundiment, no, en aquest anàlisi, curiosament, el mercat, que com hem dit era una de les categories que Dobbs havia volgut veure com a secundària en el seu debat cap a Suïssi, doncs ha reemergit, no? Ha reemergit amb una venjança, com es diu en anglès, no? I amb la venjança doncs, de Polanyi. No? Polanyi havia sigut un dels autors més crítics en el seu moment amb Dobbs, precisament perquè considerava que el mercat ha de ser la categoria essencial d'anàlisi en el capitalisme. Que no podem entendre cap, tornant una mica cap als temes de Suïssi, no podem entendre el capitalisme sense el comerç i que, per tant, el mercat és la institució central del capitalisme. Com hem dit, evidentment el mercat té un paper dintre l'estructura dobbsiana del funcionament del capitalisme, és a dir, el mercat és el que fa possible doncs, que els drets de propietats que es constitueixen puguin negociar-se, doncs, per tant, s'equilibri doncs, la taxa de guany entre els diferents
rames de producció que van al mercat. És també el mercat el que permet organitzar la producció socialment, és a dir, perquè el propi treball es converteix en una mercaderia de mercat, no? Els factors de producció, no? La terra, etc., es converteixen ells mateixos en productes cap al mercat. Ara bé, com hem dit, Dobb pensa el mercat com una institució històricament específica, relacionada i que et pren una característica o una altra en funció de les associacions de propietat existents. Però això, en el marxisme, en les obres del marxisme polític, s'ha anat perdent, perquè justament el paper del mercat és tan important, és tan present en tants àmbits, que al final és molt temptador analitzar-ho tot des del mercat, oblidant la propietat. Llavors, això ha fet que la recerca històrica de l'Escola del Marxisme Polític hagi evolucionat molt en els últims 20 anys i ara estigui en una situació una mica de crisi. Jo crec que es pot il·lustrar això amb un exemple, que és l'obra de Robert Brenner, ja no sobre la transició del feudalisme al capitalisme, sinó sobre la crisi de finals del segle XX, la crisi econòmica a finals del segle XX. En aquell moment ell anticipava la crisi de 2001-2002, que ara ens faria riure una mica, no, comparat amb el que hem viscut només 10 anys després. Però ell parlava sobre la crisi econòmica o la caiguda de les taxes de creixement en els països del món occidental, que es comença a visualitzar a partir dels anys 70, els anys 80, els anys 90, i que produeix, doncs, des d'aquesta perspectiva, una mena d'estancament permanent relatiu a les taxes de creixement dels anys de la immediata postguerra. Llavors, l'argument de Brenner en aquesta obra és que el paper fonamental del canvi entre la situació dels 40 als 70 i dels 70 als anys 2000 és la intensificació de la competència, és a dir, el fet, la globalització, la competència entre diferents estats, entre diferents països, entre capitals, i aquesta és la noció fonamental, és la que produeix arreu una caiguda de la taxa de guany que acaba afectant a l'acumulació i que produeix una taxa de creixement més baixa. El que vull aquí ara subratllar és que aquesta explicació se centra essencialment en el paper de l'emergència dels mercats globals o l'extensió dels mercats globals com a causa de la crisi del capitalisme dels anys 70. I Brenner polemitza directament amb aquells autors que busquen una explicació, per dir-ho d'alguna manera, més política a les transformacions que s'han produït dels anys 70 ençà i que apunten que el neoliberalisme emergent és en realitat una resposta a la classe capitalista a l'organització o al creixent poder de la classe treballadora en els anys previs als anys 70. No? I que, per tant, l'origen de la crisi, per dir-ho d'alguna manera, és una reorganització de la relació entre classes capitalista i treballadora a partir dels anys 70 com a manera de, per part de la classe capitalista, de fer front als avenços de la classe treballadora anterior. Jo penso que aquesta segona teoria, a més de més convincent, és molt més coherent amb el llegat analític o lògic del que és l'Escola de Marxisme Polític als seus inicis i definitivament de la que és l'obra del propi Dobb, no? Llavors ens hauríem de preguntar quin és el fet que ha produït, no, aquesta espècie de degeneració en el programa de recerca del marxisme polític. No? Alguns crítics del marxisme polític han dit que el problema de Brenner és que mai va explicitar la seva teoria del valor. És a dir, l'anàlisi que hem fet d'extensió a la competència, etc., es pot formalitzar mitjançant les eines analítiques de l'economia marginalista. És a dir, no hi ha una incompatibilitat formal entre la teoria del valor marginalista i l'anàlisi històric de Brenner. De fet, el propi Brenner ha publicat llibres amb marxistes analítics com ara Roemer, com ara altres autors d'aquesta corrent del marxisme analític que explícitament han defensat l'adopció de l'economia marginalista, l'economia neoclàssica, com a teoria del valor per a un marxisme renovat. No? Aleshores, el que proposen aquests crítics, diguéssim, és un retorn a la teoria del valor-treball marxista. No? En dues maneres. No? N'hi ha uns que, com ara Michel Roberts o autors potser més influenciats per Ernest Mandel, etc.,
defensen que el retorn a la teoria del valor treball és tal qual, és a dir, no exigeix cap mediació respecte a l'obra del capital. Hi ha una taxa decreixent de la taxa de guany, es pot demostrar formalment a través de l'estudi de la plusvàlua i les transformacions de la composició orgànica del capital, i aquesta regula completament les dinàmiques del capitalisme. No? I per tant, si creiem en això, tota l'explicació històrica de Brenner d'alguna manera supèrflua, perquè el que ha detectat Brenner simplement és una aplicació directa de la teoria del valor treball marxista. No? El problema és que aquesta interpretació, diguéssim, d'alguna manera directa, cau en un problema que és el mateix que hem assenyalat abans, no? Que és un cert determinisme, no? És a dir, on si l'evolució de la taxa de benefici que regula suposadament la taxa de creixement és independent de l'estat de la lluita de classes, és independent de les relacions entre classes, no recuperem realment allò que hem perdut abans. No? És una segona, diguéssim, corrent, el que pressuposa és que bé, la teoria del valor treball s'ha d'interpretar d'una manera qualitativa. No? No m'extendré molt aquí, però com ha dit abans el Toni, aquesta ponència es va preparar per presentar a la Universitat Complutense de Madrid, on gran part dels marxistes que hi ha són filòsofs com ara Fernández Liria, Clara de Miguel, etc., que bàsicament defensen una lectura subjectivista de la teoria del valor marxista. No? Que en el fons, quan parlem de teoria del valor, l'únic que estem és una altra manera de parlar de fetichisme, de relacions fetichitzades. No? Que en realitat la teoria del valor l'hem d'entendre simplement com gairebé d'una manera simbòlica, no? com la màscara que amaga les relacions d'explotació, de dominació existents dintre del capitalisme. No? A la mesura en què, per simplificar una mica l'argument, no? A la mesura en què els individus es relacionen entre ells a través del valor, d'alguna manera es perd de vista tota l'estructura, totes les relacions socials que estructura una societat capitalista, i és aquest fetichisme el que desvela l'anàlisi del valor treball de Marx. No dic que no sigui una perspectiva possible i interessant, però llavors el que ens quedem és, bueno, i la teoria econòmica què fem? És a dir, si la teoria del valor treball només s'ha d'interpretar des d'una perspectiva filosòfica, on queda el valor de Marx com a economista? No? Llavors, a mi el que m'agradaria proposar és que aquest dualisme, no?, entre un valor treball determinista i una interpretació del valor treball oberta a la història no és tal, no?, sinó que és una dualitat que es pot resoldre. I es pot resoldre obrint el pas a una reinterpretació de l'economia política clàssica del que és el marxisme. Però per això tornem a Dob. Com he dit abans, la primera obra de Dob és aquesta Política de l'Economia en Capitalist, de l'any 1937. És un llibre que recomano enormement com a lectura de qualsevol persona interessada en l'economia, que és un llibre molt accessible fins i tot per a alumnes universitaris en un curs introductori d'economia. I és un llibre que bàsicament està centrat en diferenciar la tradició marginalista de l'economia, en la qual la que hem anomenat dominant en l'actualitat, de la teoria clàssico-marxista, entenent que Dob no fa distinció en aquest moment entre, o és més ben dit, no fa una divisió a tres de les escoles del valor, sinó que situa Marx dintre la tradició clàssica. No? Com hem dit, l'origen d'aquest llibre es produeix durant el temps en què Dob participa i després es desencanta dels debats que es produeixen a dintre el cercle de Keynes i en relació a la que llavors era la figura dominant a la facultat de Cambridge i que d'alguna manera encara segueixen dominant, encara que no se'n parli, quan es tracta d'economia aplicada, no? Que és Marshall. Marshall és un autor de finals del segle XIX que ell veu el seu projecte com ara sintetitzar el que és la tradició clàssica que va fins a mitjans del segle XIX, pensem en Adam Smith, pensem en David Ricardo, pensem en James Mill, etc., amb la nova tradició subjectivista marginalista que naix a partir de 1870. Les figures centrals doncs, són Jevons, Balras i Menger, però bé, doncs, dels quals també formen part altres autors, com ara Hayek, etc.
i que d'alguna manera continua sent la tradició no només dominant, sinó més prestigiosa quan es tracta de fer anàlisis formals en economia, doncs de temes com ara l'equilibri general, la llei de l'oferta i demanda, tots aquests conceptes són conceptes heredats del marginalisme, no? I per tant tenen una història recent en el que és tota la història de les idees del pensament econòmic. Marshall és l'autor que intenta sintetitzar el que ell veu com l'èmfasi d'aquesta teoria marginalista en categories com ara la demanda, la utilitat, etc., amb el que ell creu que és el llegat dels clàssics, que és l'èmfasi en l'oferta, en la producció. Ho fa a través de l'anàlisi d'oferta i demanda convencional que veureu a llibres com ara els seus principis d'economia, però que si segueixen formant part dels conceptes introductoris d'economia de Samuelson i de Mankiw, ho suposa una actualitat, llei d'oferta i demanda, rendiments creixents i decreixents, etc. Pel que ens interessa aquí, el fet és que Marshall d'alguna manera genera una gran confusió, perquè tots els autors que venen després de Marshall efectivament tendeixen a percebre tota la tradició anterior com un tot, no? De fet, quan Keynes presenta el seu llibre, La teoria general, ell diu que és una teoria més general que la dels clàssics, no? Que són els autors que l'han precedit. Però en aquests clàssics ell inclou tots els autors que van, des d'Adam Smith fins al propi Marshall, no? Sense fer distinció entre el que aquí nosaltres anomenarem clàssics clàssics i el marginalisme. Llavors, per fer aquesta distinció, Dobb dibuixa d'alguna manera el que per ell són els dos mons de l'economia clàssica per un cantó i de la teoria marginalista de l'altre. En el món clàssic, la preocupació principal i la raó per la qual es desenvolupa en el seu moment la teoria del valor treball és perquè ells pretenen una comprensió objectiva del món econòmic que els envolta, no? Ells utilitzen el valor treball com a mecanisme per comprendre les lleis que mouen la formació de l'excedent, és a dir, la diferència entre el cost i el valor de la producció generada en una societat, que també anomenen, doncs, i després de com aquest excedent es distribueix entre les diferents classes socials i eventualment pot acumular-se per tal d'ampliar-lo i augmentar la riquesa d'aquesta societat, no? Bueno, la riquesa de les nacions, podríem dir, en homenatge a Adam Smith, no? Llavors, el valor treball, entenent com la mesura del valor dels béns per la quantitat de treball equivalent que aquests contenen, ja sigui de manera directa, doncs, el treball que un fique en produir un o un altre bé o en proveir diferent servei, com de manera indirecta, és a dir, el treball que està inclòs en aquelles màquines, en aquells instruments que es fa servir per dur a terme aquest treball, s'incorporen al valor d'aquest objecte. I aquest valor, en la mesura en què respon a una quantitat de treball físic, o d'un treball mesurable, és una forma objectiva de mesurar el valor de les coses i, per extensió, el valor de l'excedent, el valor de etcètera, etcètera, que no depèn encara dels preus. És a dir, els preus, d'alguna manera, són un fenomen secundari que genera una certa distorsió, no? Que s'esdevindrà cèlebre amb el famós problema de la transformació de Marx, però que, en qualsevol cas, no és el focus del seu anàlisi. És a dir, pels clàssics, els fenòmens dels mercats, no? El fet de que a vegades el preu puja perquè hi ha un augment de la demanda, no? O que a vegades la gent es fique a oferir i que això indueix un canvi en l'oferta sobtat, etc, etc, són fenòmens de curt termini menys interessants, no? Que aquests fets objectius que donen estructura, que donen una naturalesa objectiva a l'economia. I aquesta estructura, com diem, apareix o es pot estudiar sense referència a l'intercanvi, no? I evidentment un autor com Dobb, que no considerava de gran importància o d'importància secundària l'intercanvi dintre la definició del capitalisme, doncs aquesta, diguéssim, escala d'importància dels autors clàssics li resultava naturalment afina, no? Quina és la particularitat de Marx dintre la tradició clàssica? Doncs diguem que abans de Marx, la major part dels autors havien analitzat el capitalisme des d'una manera volgudament o pretesament neutral. És a dir, si pensem, per exemple, en l'obra de Ricardo, la gran preocupació de Ricardo és com es pot sostenir la taxa de guany si d'una banda
cal donar-los als treballadors el mínim que necessiten per viure i, d'altra banda, els rentistes o l'aristocràcia té dret a cobrar rendes per la propietat dels seus dominis senyorials. Llavors, per Ricardo això és una preocupació de gran importància perquè en una situació de rendiments decreixents de la terra, és a dir, en què cal utilitzar terra de cada vegada menys i menys qualitat per produir aquest aliment que els treballadors necessiten per sobreviure, la taxa de guany tendeix a caure. I aviat no hi ha un excedent en forma de beneficis que estigui disponible per acumular-lo, per la qual cosa, inevitablement, arribarà un moment en què l'economia s'estancarà i no creixerà més. Aquesta és la gran preocupació de Ricardo. I és una preocupació que té conseqüències polítiques. Per exemple, David Ricardo és un gran defensor del lliure comerç, perquè el lliure comerç permet la importació d'aliments, de béns bàsics necessaris per als treballadors, la qual cosa permet embaratir els salaris i, per tant, recuperar aquesta taxa benefici que està disponible per l'acumulació. Algú diria que el discurs clàssic, en determinats contextos, té un punt progressista, perquè la classe parasitària en aquest model clàssic és l'aristocràcia, que cobre rentes que també van en detriment de la taxa de guany i que, a diferència dels salaris dels treballadors, no són una necessitat biològica. Per tant, la desaparició d'aquesta classe parasitària en un moment primigeni del desenvolupament capitalista és un bé per a la societat, però també un bé en el sentit del desenvolupament, no? Des d'una perspectiva marxista clàssica, no? de l'emergència, no? d'un mode de producció pues, més productiu, més capaç d'acumular i d'atendre les necessitats de la població. Ara bé, diguéssim, històricament, no? Aquest possible component progressista s'esgota, no? A mesura de que la rivalitat és ja no entre la classe parasitària, aristocràcia rentista i la resta de la població, sinó directament entre capitalistes i treballadors, el discurs clàssic es converteix en un discurs més perillós. És una raó per la qual passa de moda. No? Llavors, Marx, al contrari, diguéssim, com un autor que en realitat emergeix relativament tard dintre la tradició clàssica i que de fet ell mateix ja està envoltat del que ell denomina autors vulgars, que són d'alguna manera protomarginalistes, no? Que es van obligats a desenvolupar anàlisis i anàlisis per justificar que la classe treballadora no rebi més que allò que necessàriament i estrictament necessita, doncs aporta un discurs que és molt clar en aquesta qüestió, no? Que és molt clara en la idea de que hi ha un interès antagònic entre classe capitalista i classe treballadora. En diferència doncs, d'aquesta tradició clàssico-marxista, el marginalisme no es preocupa d'aquests conceptes d'una manera que permeti, diguéssim, veure com és despullada realment la societat capitalista. No? Perquè pel marginalisme el que és important, no?, és com s'equilibra l'oferta i la demanda en cada mercat. I un cop s'equilibra oferta i demanda, i es genera un preu, que és el preu d'equilibri, no hi ha cap millora que sigui possible sense empitjorar la situació d'una altra persona, perquè si no es produiria un intercanvi entre aquestes dues persones, ja que una intentaria millorar i l'altra intentaria doncs, també millorar la seva situació. No? Llavors, el subjectivisme de l'economia marginalista, en la mesura en què només es preocupa de com individualment la gent intenta millorar la seva situació a través de l'intercanvi fins a arribar a aquest equilibri d'oferta i demanda que dona origen al preu, buida, d'alguna manera, tota l'estructura, no ja només conceptual, sinó tots els problemes que havia intentat resoldre i que havia anticipat l'economia política clàssica. No? Llavors, en aquest sentit, tota una sèrie de categories de l'economia política clàssica no és tant que es neguin, sinó que d'alguna manera perden el sentit, no?, en el context de l'economia marginalista. Pensem en un exemple, no? Pensem en el valor del salari. No? En l'economia política clàssica, la qüestió del valor del salari és una qüestió social, no? Perquè és el mínim que necessita un treballador per viure, tots els economistes clàssics estan d'acord. Quin és aquest mínim? I quina és la quantitat justa que pot rebre per sobre d'aquest salari
al capitalista. Són qüestions que d'alguna manera fan visibles una problemàtica social, una necessària discussió que va més enllà del discurs economicista, el marginalisme, pel qual l'única pregunta és: hi ha equilibri entre oferta i demanda de treball? Perquè si no hi ha equilibri, hi ha atur. I un cop hi ha equilibri, ni que sigui un salari més baix, ja no n'hi ha. I no hi ha ningú que pogués estar més satisfet sense que algú altre estigués menys satisfet. Perquè també el treball és una mercaderia com les altres. Per tant, les qüestions d'alguna manera que formaven part del propi nucli de l'economia clàssica, en l'economia marginalista ja no hi són, perquè són qüestions d'utilitat individual. Llavors, d'alguna manera, l'economia marginalista fa realitat allò que diu Marx del fetichisme, no? De que les relacions entre persones converteixen en relacions entre individus i mercaderies. Ja no hi ha una relació entre societat, perquè l'únic que importa és la relació d'aquest individu cap al mercat, i el mercat entenent com a forma global, com a forma total de l'estructura de la societat capitalista. Dob, en el moment d'escriure Political Economy and Capitalism, a més de fer aquesta distinció, té un discurs bastant ortodox en altres aspectes de la teoria del valor, de la teoria del valor marxista. No? És a dir, en el moment d'escriure Political Economy, Dob creu realment que Marx ha resolt els problemes de la teoria del valor treball dels clàssics. La seva idea és que la teoria del valor treball que apareix al Capital, amb les seues limitacions, és el producte final de tota la investigació de la tradició clàssico-marxista i que pot utilitzar-se directament per entendre el món que l'envolta. Entre Political Economy and Capitalism i Theories of Distribution, sense Adam Smith, que és el llibre de l'any 1973, es produeixen dos fenòmens. L'un, el que hem dit, Dob ja no és només un economista, sinó que també és un historiador, per la qual cosa entra en contacte amb una comprensió molt més rica del marxisme a través de les seues pròpies contribucions, però també entra en contacte amb un altre economista, que és Piros Raffa. Piros Raffa és un economista italià, ell es va haver d'exiliar pel seu compromís contra el feixisme. És conegut per haver sigut la persona que va guardar les cartes de Gramsci, que aquest va intentar la classe. És una persona, diguéssim, important dintre la història del comunisme italià, malgrat que ell no es va significar políticament durant el temps que va estar al Regne Unit. Però també és una figura molt important dintre la teoria econòmica, perquè ell és l'autor d'un petit llibre, Producció de mercaderies mitjançant de mercaderies, un llibre publicat l'any 1960, que té un fort impacte en aquell moment perquè es converteix en el primer atac o es converteix en la pedra de toc dels atacs de l'economia crítica contra l'economia marginalista. No? És a dir, com hem vist, a Political Economy and Capitalism, la crítica de Dob al subjectivisme marginalista, en el fons, era una crítica gairebé ètica, no? Una crítica dient: esteu amagant, no? Aquest sistema que vosaltres esteu fent servir està amagant la realitat social del capitalisme, però no està dient en cap moment, i a més és incoherent. Llavors, gràcies a Raffa sabem, i a més és incoherent. No? No sé fins a quin punt esteu familiaritzats amb els components de la crítica rafiana a l'economia marginalista. N'hi ha dos que són particularment importants. L'un és les anomenades controvèrsies del capital, que de fet s'inicien una mica abans amb la publicació d'un article de Joan Robinson, tot i que ella admet haver estat inspirada pel seu company Piero Raffa, etc. Aquí no es tracta de debatre si va ser un tema d'inspiració o apropiació intel·lectual, però en qualsevol cas, les controvèrsies del capital el que ens diuen és que un dels pilars de l'economia marginalista, que és l'ús de funcions de producció, és lògicament incoherent. És a dir, l'economia marginalista
ens diu que la taxa de benefici, per exemple, és equivalent a la productivitat marginal del capital, és a dir, és un fet objectiu. Tant capital hi ha a l'economia, aquest capital té un valor, i l'eficiència o el guany d'utilitzar una mica més aquest capital amb la mateixa quantitat de treball o d'acumular una mica més de capital amb la mateixa quantitat de treball és la que ens dona la seva productivitat marginal. No? Això és un concepte que es pot concebre i que de fet s'origina per analogia amb la noció d'utilitat marginal. No? És a dir, quin és el valor d'aquesta ampolla d'aigua? Doncs el valor d'aquesta ampolla d'aigua, i ja hem vist que pels clàssics seria el treball incorporat en la producció d'aquesta ampolla d'aigua. No? Per l'economia marginalista seria, bueno, hem de considerar d'un cantó la utilitat marginal, és a dir, si jo només tinc una ampolla d'aigua i estic al desert, aquesta ampolla serà molt valuosa per mi. Però si ja tinc dues ampolles d'aigua, ja no ho serà tant. I si tinc 3, 4, 5, 6, 10, 10.000 litres, arribarà un punt que el seu valor per mi és zero. No? És a dir, hi ha una corba de demanda que deriva de l'utilitat marginal. No? L'argument dels marginalistes és que del cantó del cost es pot construir una corba anàloga. És a dir, bueno, el valor d'aquesta ampolla d'aigua dependrà dels mitjans que jo tingui per crear-la. Si jo només tinc, un feix d'eines petitet, per molt que tingui el meu treball, el cost marginal, no, d'aquesta producció serà molt elevat. No? Però si jo tinc una gran quantitat de maquinària que produeix ampolles d'aigua, el seu cost marginal decreix, per entendre's d'alguna manera. Bueno, quin és el problema? El problema és que aquesta definició o aquesta analogia és lògicament incoherent pel següent motiu. Perquè per definir el valor d'aquestes eines inicialment hem de conèixer la taxa de guany. Perquè si no coneixem la taxa del guany, no coneixem el preu, i si no coneixem el preu no podem saber el valor d'aquesta cosa. En el cas del valor treball, això no és necessari, perquè en principi el valor treball, com hem dit, es defineix independentment dels preus. Però en el cas del marginalisme, atès que el valor de tota cosa és a través del seu preu, no podem recórrer al capital sense conèixer abans l'equilibri de preus. I per tant hi ha una incoherència lògica allí. El resultat d'això quin és? El resultat d'això és que, contràriament al que es dona a entendre, és lògicament incoherent afirmar que un determinat salari o que un determinat taxa de guany és la que equilibra oferta i demanda, sinó que en realitat hi ha infinites possibilitats, hi ha un continu de possibilitats. I que, per tant, entre zero i la taxa màxima de benefici, qualsevol taxa de salari o qualsevol taxa de benefici, dintre dels límits del que és l'excedent, és compatible amb una determinada decisions, quantitat total de béns produïts. Aquesta crítica té una derivada que afecta exclusivament als models de competència i equilibri general més moderns, que són els desenvolupats per autors com Arrow o Debré, i del qual aquí a Catalunya tenim un teòric de gran importància, que és Mascolell, que bàsicament tenen exactament el mateix problema. És a dir, l'economia rafiana va ser molt important, o la contribució que des de l'economia marxista o crítica es concedeix a l'economia rafiana és pel fet de que va centrar el debat en la crítica lògica de l'aparat conceptual de l'economia marginalista. Quin és el problema? Que els rafians no es van quedar aquí. I de la mateixa manera que es van dedicar a criticar el marginalisme, es van dedicar a investigar les incoherències lògiques de la teoria del valor treball marxista. No? I aquest problema que hem dit abans del valor i el preu en l'economia marginalista es produeix també en l'economia del valor treball, en la teoria del valor treball de Marx. És a dir, si vosaltres recordeu la fórmula de la taxa de guany en el cas del marxisme, veureu que entre els factors que la determinen hi ha termes com ara la composició orgànica del capital que exigeixen necessàriament que donem un valor al capital que s'utilitza en la producció d'un bé determinat. El problema és que aquest valor, el valor al qual tu pots comprar una màquina, el dona el preu, i per tenir el preu necessites la taxa de benefici. Aquest problema té una solució lògica, que és la teoria del cost objectiu arrafiana. És possible obtenir una determinació simultània dels preus de totes les mercaderies, sempre prenent la taxa de benefici o la taxa de salari com a independent. És a dir,
El que acaba de demostrar la crítica rafiana és que si tu tens un sistema econòmic que produeix tant d'aquest bé, tant d'aquest bé, tant d'aquest bé, amb tant de treball i amb tantes màquines, tu amb això sol pots saber quina és la taxa de benefici màxima, o inversament, la taxa de benefici mínima i del salari màxim. Però el nivell de la taxa de benefici o del salari, inversament, entre aquests dos extrems està indeterminat. Aquesta afirmació, en realitat, és coherent amb una discussió que hem tingut abans, no? Sobre el fet de que, bueno, si és indeterminat, pot haver una lluita pel control de l'excedent. No? Pot haver classe treballadora i classe capitalista poden competir per veure com es distribueix l'excedent. No? I ja no només com es reparteix, com es controla, com s'organitza. No? Però té conseqüències pel que seria el cost de l'economia marxista. No? Hi ha dues conclusions que són especialment importants. La primera és que no es pot derivar a partir de les variables marxistes una tendència de creixement de la taxa de benefici. Això no vol dir que no pugui existir empíricament una tendència de creixement de la taxa de benefici. I de fet, si agafem sèries històriques de la taxa de benefici des de l'any 45 fins als 80, l'evidència és claríssima. El que vol dir és que aquesta taxa de benefici o aquesta tendència de creixement de la taxa de benefici no s'origina en dinàmiques tecnològiques competitives de l'economia, sinó que s'ha d'originar única i exclusivament en la posició relativa de classe treballadora i classe capitalista per apropiar-se de l'excedent. I la segona conclusió, no menys important, és que la taxa de benefici no determina la taxa de creixement. És a dir, hi ha un aspecte paradoxal de l'economia marxista, que és si la taxa de creixement cau, si la taxa de benefici cau, la taxa de creixement cau, per la qual cosa tothom es beneficia, com han dit alguns polítics socialdemòcrates des de Schmitt a Alemanya, que la classe treballadora en realitat es pot beneficiar de tenir salaris baixos, perquè augmenta la taxa de benefici, la taxa de benefici augmenta la inversió, això augmenta el creixement, etc. I aquí el que fa la crítica rafiana és dir no, de la mateixa manera que entre els béns que es produeixen i les formes en què es produeixen no hi ha una relació unívoca en com es distribueixen, tampoc hi ha una relació unívoca entre la distribució i l'acumulació de l'excedent. Jo personalment penso que la teoria rafiana és una aportació fonamental al marxisme. El problema és que la major part de teòrics de l'economia rafiana s'han situat més aviat del cantó de l'escola keynesiana o de l'escola post-keynesiana, no? I la seva preocupació quan ha arribat la política econòmica o quan ha arribat temes més aplicats ha sigut com podem gestionar el capitalisme de manera més eficient. D'alguna manera jo penso que això ha donat una coartada a aquells marxistes més ortodoxos per tal de no inserir la crítica rafiana en el seu propi cos teòric. Però penso honestament que l'economia marxista contemporània hauria de mirar a l'economia rafiana de la mateixa manera que Marx va mirar Ricardo, és a dir, com un conjunt d'eines, com un conjunt de relacions causals, quantitatives, que ens permeten comprendre l'economia, però que nosaltres, com a marxistes, hem de radicalitzar a través d'una concepció de la història basada en la lluita de classes, en la qual hem parlat anteriorment. I bé, per acabar... Incloc aquí elements del que podria ser una síntesi entre la teoria econòmica rafiana i l'anàlisi marxista del qual hem parlat prèviament. La primera, l'hem mencionada repetidament, és la novetat històrica del capitalisme, és la creació de drets absoluts de propietat sobre els mitjans de producció. Amb això no vull dir que aquesta clau que l'estudi de les relacions de propietat sigui la clau de l'anàlisi de modes de producció anterior, això és una idea que quan Dobb va escriure estava molt present, però avui dia hi ha un profund debat històric sobre si el feudalisme va existir, no? O si té cap sentit parlar de modes de producció abans de l'emergència del capitalisme. No? El que està clar és que el propi capitalisme pot ser comprès, pot ser analitzat i ha de ser analitzat com un mode de producció basat en la propietat privada dels mitjans de producció. Segon lloc, com hem insistit, és que la competència s'ha d'entendre com un mecanisme d'organització de la producció a través de la igualació del benefici, però els seus efectes econòmics són indeterminats. És a dir,
tots els fenòmens econòmics que puguem pensar, la distribució, l'acumulació, les decisions de producció, etc., s'han de comprendre en la seva especificitat política o històrica. No es poden derivar únicament de l'anàlisi de les lleis econòmiques de la competència. Tanmateix, el mercat sí que té una funció, i és que el mercat o la competència, en la manera en què orienta, en la que organitza la producció, és el mecanisme a través del qual la classe capitalista exerceix un domini separat del seu domini polític. És a dir, perquè el mercat recompensa aquells capitalistes que són més eficients a l'hora de, mirem un positiu, introduir millors tecnologies, etc., etc., o bé de reduir la capacitat de negociació i el poder dels treballadors sobre el seu salari o sobre la seva força de treball. Llavors, d'alguna manera, fins i tot si aquests capitalistes bons o cooperatius, la lògica del mercat, a la mesura en què premia determinats comportaments per sobre d'altres, indueix una espècie de racionalitat col·lectiva al comportament de la classe capitalista des del sistema capitalista com a tal. I què és la crisi? Doncs si hem descartat que la crisi és el resultat d'una tendència creixent de la taxa de guany, ens queda únicament l'altra possibilitat dintre l'economia marxista. I és que tota crisi, d'alguna manera, és una crisi de realització. És a dir, és una crisi deguda a la impossibilitat de coordinar dintre una economia capitalista tots els elements que formen part del sistema econòmic, degut al fet de que, com hem dit, la producció, la propietat està individualitzada i que qualsevol intent de planificació col·lectiva al final està abocada al fracàs perquè té un límit inherent, i és un límit que va identificar Michal Kalecki, que és el dret de veto de la classe capitalista sobre qualsevol reforma, sobre qualsevol política econòmica de planificació col·lectiva que posi en perill el seu propi poder sobre el sistema i sobre la producció. I amb això acabat. Moltes gràcies. Una explicació molt interessant i coherent. Jo recordo aquí la sessió que vam tenir, l'última sessió que vam tenir a les jornades del Bicentenari, que va ser l'aportació de Simon Mohun, on fa una anàlisi de la teoria del valor i on intenta allí explicar una concepció que respon a les crítiques que han tingut la teoria del valor des del punt de vista del marxisme analític. Jo crec que és un element de reflexió. Jo això no ho he seguit, últimament no ho he seguit. Jo vaig conèixer personalment el Hardcore, per exemple, que és un autor important amb el debat entre els dos Cambridge, i que evidentment la dificultat per definir la continuïtat del treball, jo crec que és el capital, és un dels problemes teòrics que té l'economia capitalista. Però bé, jo no voldria parlar més, sinó deixar la veu a vosaltres i que intervinguéssiu, tenint en compte que hem de fer una altra sessió sobre continuar les sessions de treball sobre economia marxista. Jo aquí pensava convidar a algun altre ponent, però us dono la paraula a vosaltres i també estic obert a suggeriments de nous convidats. Micròfon. Bé, moltes gràcies. Em dic Manel Medrano, docent d'economia jubilat de la secundària, i he intentat seguir la meva formació, està a la Universitat de Barcelona als anys 70, amb una formació jo crec que bastant marxista des del punt de vista econòmic, de la qual doncs, estic profundament agraït. Un dels meus professors va ser Manel Sacristán Luzón. De lo que has exposat, que evidentment m'ha obert moltes finestres, em sembla que hi ha una pregunta que ja d'alguna manera m'ha semblat que la contestaves. Jo, des de la meva distància teòrica al tema, m'ha semblat entendre que avui intentar pensar en una solució satisfactòria des d'un punt de vista científic, entre cometes, de la teoria del valor avui, ja m'ha semblat entendre que estem en una mateixa via morta. Estem també en una situació, teòricament, m'ha semblat entendre que de la mateixa manera que la teoria marginal ha entrat en moltes contradiccions, que per cert has comentat que parlaves de dues contradiccions entre les crítiques que feia Raf a Dobb, una era les controvèrsies del capital, dels dos Cambridge,
I l'altre no m'ha semblat, no sé si m'he perdut, no sé si volies comentar alguna cosa més. Aquesta és una de les coses que m'ha quedat una mica penjada, però que d'alguna manera m'ha semblat entendre que la teoria del valor clàssic també estava, ens semblava, en un camí una mica sense sortida, o en tot cas definint que la tassa de guany depèn de la tassa de salaris i aquí hi ha N solucions a l'equilibri, a les possibles solucions d'equilibri. El que sí que d'alguna manera me planteja qüestions més profundes personalment és la diferent metodologia en el treball científic de l'economia, seguint, si em permets, les referències a Manel de Sacristán, no? Manel Sacristán. I és una mica el paradigma de la complexitat de Mogent quan ja fa anys ens planteja la necessitat de treballar des de diferents disciplines, no? Evidentment, jo com a economista pues, veuré les coses, les que pugui veure des de la meva perspectiva, però la gran dificultat que intueixo que existeix en aquests moments, ja no dins de les diferents escoles de pensament dins de l'economia, sinó el excessiu escrúpol que es té a l'hora de barrejar diferents disciplines per analitzar un mateix fenomen, concretament econòmic o social, és igual, antropològic. Sí que hi ha diferents opcions, però una miqueta, si se'm permet la metàfora, en plan Frankenstein, no? Però faltaria una visió més sistemàtica, més Bertalanffy, més sistema general per entendre una mica. Jo penso que aquí ja dona la sensació de que hi ha una feina per fer força interessant, no? La interdisciplinaritat a l'hora d'abordar la teoria del valor i entraríem, per exemple, la teoria del valor o la interpretació del fet econòmic. Però bueno, concretament la teoria del valor jo crec que li falten un que no hagi estudiat massa economia des de fora, per exemple, descobreix que un de les grans mancances avui és la valoració dels intangibles. Si estàs en una societat massa mesurable, massa quantificada, te planteixes i quan val un sistema educatiu, quan val l'educació d'una persona, quan val la vida d'una persona en un sistema sanitari. O sigui, aquests valors no estan enlloc. En tot cas, els plantegen com una qüestió de cost i tal qual a la renda nacional. Però a mi sempre m'han explicat que les decisions econòmiques haurien de basar la relació entre valor i cost, no solament el cost. Però bueno, sempre em queda una mica aquí i m'agradaria saber si tu em pots aportar alguna finestra o algun plantejament. La meva qüestió de pregunta també ara és des de la perspectiva del que has plantejat avui, i ara punt i a part i punt final, des de la perspectiva que l'has plantejat avui i de les corrents de pensament dins del marxisme, i s'està abordant, algú està abordant, segurament és així, jo ho desconec, el tema de com s'estudia l'apropiació de l'excedent en la nova societat del coneixement, en la robòtica, en l'aparició de les noves tecnologies, bueno, l'aparició no, ja, però vull dir l'aparició del desempleu, de la desocupació massiva d'aquí 20, potser abans, anys, tot això plantejarà qüestions novament des d'una perspectiva marxista força interessants. Volia saber també la teva aportació. Gràcies. Més preguntes, potser? No, perquè fem dos o tres aportacions. Sí. Més preguntes? Jo, pel tema de la teoria del valor, em remeteixo a l'anàlisi que va fer el Mohun a la sessió, on hi ha una crítica precisament de l'esrafa i explica les dificultats que hi ha a l'esrafa, que era el no contemplar. És a dir, no pot trobar la teoria del valor marxista perquè surt fora de la teoria del valor al moment de fer l'anàlisi. Això em sembla que és el d'això. De tota manera, mireu-vos el text i ja tindreu una mica de comentari sobre aquest tema que és fonamental. Bueno, igual contesto i si la gent s'inspira. Sí. Si us animeu aquí. Home, jo crec que el fet de que la societat sigui històrica i contingent, jo crec que forma part de la lectura del marxisme. Una cosa és això i l'altra, que és una ciència social, el que ens ha explicat d'això, que el marginalisme
no explica res, en realitat, tot això jo crec que forma part del marxisme. Ara, que resulta que després ens hem de carregar la teoria del valor, doncs jo crec que no ens la podem carregar de la manera que se la carrega Sraffa, perquè Sraffa en realitat acaba fent una visió que és la que procedeix de la visió agrària de l'intercanvi precapitalista. Jo crec que és la meva interpretació. Això si ve del pensament... No, ja em perdoneu si no he construït bé l'argumentació, però m'agradaria que hi hagués debat sobre això. Bueno, estic profundament en desacord amb el que acaba de dir. Bé, estic d'acord amb una cosa. És a dir, tenim la sessió. És a dir, no, a veure, jo crec que això t'ho ha apuntat el company, no? És a dir, buscar una teoria del valor com la buscaven els clàssics o Marx no es pot. No es pot, ja està. O sigui, perquè el resultat és lògicament incoherent. Des de la teoria del valor no es pot explicar simultàniament distribució, acumulació i excedent. No? Jo això ho veig, he intentat presentar-ho com a tal, com un guany, perquè permet una reconciliació entre la teoria econòmica marxista i la historiografia marxista. I en realitat penso que aquest és un valor, no? I té a veure potser amb el que s'ha mencionat de la interdisciplinaritat. Jo no sé si, és a dir, jo no sé si tots els fenòmens socials, és a dir, jo crec que està més enllà de la capacitat d'un sol investigador d'abordar un problema social des de la interdisciplinaritat, no? Perquè hi ha prou feines ser quatre coses, imagina't si a més has de saber de sociologia, antropologia i robòtica, etc. Però sí que evidentment cal prendre en cura de que les ciències socials formen un tot, que és la societat humana, no? I que no té cap sentit que si un paradigma dominant en una disciplina és radicalment incompatible amb el paradigma dominant d'una altra disciplina i tractem del mateix tema que és la societat, hi ha un problema, no? Jo crec que en aquest sentit hi ha un problema entre el paradigma dominant dins del marxisme a l'economia i el paradigma dominant del marxisme dins de la historiografia, que per cert també s'ha allunyat cada vegada més del, com he mencionat, del tema de la classe, etc. en molts aspectes, no? I he plantejat una possible via de resolució a partir de l'obra de Dobb, perquè crec que és important efectivament que hi hagi una compatibilitat entre els diferents anàlisis que es constitueixen dintre un paradigma que té vocació d'explicar la societat humana en el seu conjunt. Jo penso que com dit, que la teoria rafiana òbviament no resol la teoria de Marx, no, és una aproximació diferent al mateix problema, no? És una aproximació però que no és pròpia d'una societat agrària, és a dir, és cert que l'obra de Rafa, l'antecessor més immediat entre l'economia clàssica és William Petty, no? i l'escola fisiocràtica, però evidentment en un llibre que està escrit als anys 60 el focus no és particularment en el creixement agrícola, en la societat agrícola, com si ho podia ser en Petty en els fisiòcrates, és a dir, ni que sigui una influència intel·lectual, doncs el llibre Producció, mercaderies, i evidentment els desenvolupaments contemporanis de gent com Kurz, Garegnani, Pacinetti, etc., que també donarien per una altra sessió, tracten directament els problemes de societat industrial i societat capitalista, no? I per tant doncs, són contemporanis, no? de la nostra societat. En tot cas, no crec que haguéssim de despreciar l'anàlisi de la societat agrària en general, perquè justament és la clau de l'obra de Dobb sobre el naixement del capitalisme, no? És a dir, no hi ha capitalisme, només societat industrial. Aquesta és una altra concepció que no he entrat, però que també critica Dobb, no? que no hem de fetichitzar tampoc el canvi tecnològic o la indústria o els serveis o els sectors, no? com a descriure el mode de producció, no? Insisteixo, sectors endarrerits com l'agricultura no només es poden organitzar capitalísticament, sinó que històricament són l'origen de l'organització capitalista, com és normal, perquè fins que no arribem al capitalisme no tenim aquest grau d'innovació tecnològica tan ràpid que permet doncs, la revolució agrícola primer i la revolució industrial després.
Sobre la crítica de les noves nocions de competència, sí, en realitat no hi he entrat perquè he vist que em perdria ja i anava molt curt de temps, però ja aprofito la pregunta per incidir una mica més. És a dir, les noves versions de l'anàlisi marginalista, les noves versions, diguéssim, des dels 50 cap aquí, no? I l'obra doncs, de Mascolell sobre equilibri general, el problema del valor s'evita perquè es fa el supòsit de que les mercaderies que van al mercat, al capital, no van amb valors monetaris, és a dir, a l'ordinador es mesura en ordinadors i l'ampolla d'aigua es mesura en ampolles d'aigua. No? Quin és el problema? El problema és que no hi ha cap garantia que en aquest sistema hi hagi una taxa de guany uniforme en termes monetaris entre les diferents formes de capital que van al mercat. No? I això és un problema perquè entenem que el mercat no és només un punt estàtic, no?, en el qual s'equilibra l'oferta i la demanda en un moment donat, sinó que la producció d'ampolles d'aigua, la producció d'ordinadors, la producció de qualsevol bé, s'ha d'anar ajustant per intentar igualar les taxes de benefici. No? És a dir, manca d'alguna manera aquest component dinàmic. No? Com es resolen això en el marginalisme contemporani? Doncs es fa la hipòtesi de coneixement infinit. És a dir, que quan tu vas al mercat amb el teu ordenador, saps l'intercanvi que hi haurà avui, demà, etc, etc, i durant un període infinit de temps. No? I pot semblar una mica absurd, però les classes de macroeconomia i microeconomia avui en dia es maximitzen problemes per trobar els preus, es maximitzen funcions on es fa el supòsit de que tots els individus coneixen totes les circumstàncies que es poden produir des del moment en què es produeix l'intercanvi inicial i tota la infinitat posterior. No? Bueno, això em sembla difícil de defensar fins i tot dintre els paradigmes de la pròpia economia marginalista. No? I potser per això no s'hi fa gaire èmfasi. És una manera intel·ligent. És una manera lògicament coherent de superar el problema del valor que he mencionat abans, però certament no és una solució que puguem considerar lògica en un sentit més bàsic del terme, no? En el sentit de que no és una representació realista del món. Ja no dic de les capacitats cognitives de la gent que va al mercat. No? Bueno, sobre interdisciplinaritat ja he intentat contestar. Jo realment, com que jo sé molt de la meva disciplina, doncs, i una mica més de bueno, mira, m'he tirat floretes. Conec força bé alguns temes dintre la meva disciplina, però no em considero un expert ni en filosofia de les ciències ni en metodologia i certament doncs no m'atreviria a comentar més enllà del que he mencionat, no? de que efectivament en ciències socials a vegades hi ha com departaments molt estancs entre sociòlegs, entre economistes i tal. I això és un problema no només en el sentit de que no compartim eines, de que no compartim formes de comprensió de determinats fenòmens, sinó que a un nivell més abstracte acabem amb teories completament incompatibles i que apunten a una crisi de les ciències socials en el seu conjunt. I sobre robotització, el futur digital, bueno, jo penso que hi ha molta gent que està, ara no sabria dir un nom en concret, és un tema molt ampli, no? Hi ha molta gent que està treballant en aquest tema. De totes maneres, per intentar enquadrar una mica en la discussió anterior, realment no sabem quins són els efectes. És a dir, els efectes d'una innovació tecnològica estan socialment condicionats. És a dir, evidentment, hi havia un article molt bo de l'Albert Recio a l'última Mientras Tanto, de l'Albert Recio a l'últim número de la Mientras Tanto, sobre el debat del temps del treball, no? I sobre la fi del treball, que és un tema més recurrent, etcètera, etcètera, no? I ell parlava, penso que amb bastant criteri, no?, de que d'una banda el fet de que determinats treballs mercantils es puguin fer amb cada vegada menys necessitat de... Bueno, que determinats processos de producció orientats al mercat es pugui fer amb cada vegada menys treball no vol dir que hi hagi un esgotament del treball en el seu conjunt. No? I del fet, el que hem vist en els últims 20-30 anys és que gran quantitat de treballs que abans es proveïen privadament,
doncs ara s'han socialitzat, no? I que en realitat hi ha molt marge encara perquè se socialitzin treballs, doncs, de cura d'infants, de cura de gent gran, de, en fi, molt del que és de l'esfera domèstica, no? Susceptible, no? De generar nous treballs mercantils que no esgoten les fonts de treball. No? Però després, fins i tot si es reduís la quantitat de treball demanat, no, això no té per què implicar una reducció del nivell de vida de la població treballadora. No? Això dependrà de la capacitat de negociació dels salaris i del repartiment, doncs, en general, no? Dels mecanismes redistributius, impostos, etc., que es fiquin al seu voltant. No? Rendes garantides, rendes d'inserció, tributs més progressius, etc. etc. No? Precisament això és el que volia incidir, no? que el canvi tecnològic en si, els seus efectes, doncs, són indeterminats, dependran de com nosaltres controlem el futur de la innovació tecnològica. No? Per desgràcia, el que veiem, bueno, per desgràcia el que veiem, no, de manera completament coherent amb la lògica del capitalisme, en un moment, a més, d'enorme debilitat de les organitzacions de representació col·lectiva i de defensa dels drets de la classe treballadora, sindicats, partits, etc., etc., és que el gran nombre, que moltes formes d'innovació digital estan destinades a precaritzar la classe treballadora, a dificultar les seves capacitats d'organitzar-se, a dificultar, a reduir les rendes que reben pel seu treball, etc., etc. Jo crec que hi ha exemples paradigmàtics, doncs, les plataformes digitals, Uber, Deliveroo, etc., etc., però que en realitat és un futur que es pot extendre a qualsevol altre sector que es pugui organitzar a través d'una plataforma digital, etc., etc. Però clar, això no és inherent a l'existència d'una app, perquè, per exemple, a Madrid els taxis tenen una app que es diu MyTaxi, que t'organitza el sistema de taxis, que va molt bé, i en principi no afecta en com aquesta gent organitza el treball. O sigui, la innovació tecnològica en aquest cas és neutra perquè s'ha preservat la capacitat dels treballadors del taxi per negociar o per obtenir un rendiment just de la seva activitat. No? Cosa que no passa amb Uber, cosa que no passa amb Cabify, etc., que són serveis que s'estan desenvolupant en paral·lel. No? Però que des del punt de vista tecnològic aporten el mateix, aporten una app i un cotxe i un senyor que el condueix. No? I això. Bueno, escolteu, jo crec que hem treballat ja força, jo crec que l'aportació d'en Ramon Moixeder ha estat molt interessant, molt coherent amb tota la seva explicació, i li agraïm molt la seva presència aquí i esperem continuar amb properes sessions. Estem oberts a propostes de debat sobre temes d'economia marxista per part de tots vosaltres. Els que no sou socis, m'agradaria que els féssim socis perquè així poguéssim treballar més conjuntament. Perdoneu, però això sempre és l'anunci final que s'ha de fer. I total són 40 euros a l'any i, per tant, gràcies a tots per venir. Fins una altra.